gimnàs. El casador també anava al gimnàs. I quan es van veure es van enamorar i van voler fer un casament. I volien convidar tots. Però el llop no volia anar. La Caputxeta va anar a buscar el llop a casa seva. Però el llop estava amagat sota el llit. La Caputxeta va intentar treure el llop de sota el llit. No va poder i va pensar a veure si estava al llit. I va pensar a l'àvia que feia karate. I va anar a buscar l'àvia. Àvia, vine i ens ajudes a treure el llop de sota el llit. Clar que t'ajudaré. La Caputxeta i l'àvia van anar a buscar el llop. Van entrar a la casa del llop i li van dir: vine, sisplau. No, no, vindràs amb mi. El caçador i la mare de la Caputxeta es van casar. Li van dir molt contents que hagués vingut al casament. També estic molt content jo. El casament va ser un èxit i van ser feliços i van menjar metges.